Bon dia a totes. Avui ens trobem amb la Jéssica Sala, representant de l'Associació Guineo-Catalana Visilia, la Desiree Bela Lobede, activista afrofeminista i comunicadora, i la Míriam Hatibi, consultora de comunicació, per parlar sobre feminisme interseccional. Es tracta d'una taula rodona organitzada per la Unitat d'Igualtat de la Pompeu, l'Associació Debat.org i col·labora la Facultat de Ciències Polítiques. Es tracta d'un acte enmarcat en la jornada reivindicativa de la Universitat Pompeu Fabra al voltant del Dia Internacional de les Dones. Voldria recordar abans de començar l'acte que tant pels PAS com pels alumnes que vulguin crèdits PACs o els estudiants de l'assignatura Polítiques d'Igualtat de Gènere hi haurà fulls a disposició per signar l'assistència al final de l'acte. I bé, abans de començar l'acte us hauria d'informar d'un esdeveniment d'última hora. Com veieu, són tres ponents i no quatre les que ens acompanyen avui. L'Anna Pacheco finalment no podrà assistir. Els esdeveniments dels últims dies ho han impossibilitat. L'assetjament virtual al que ha estat sotmesa no han permès que pugui ser aquí avui nosaltres. Aquest comportament que respon a una lògica masclista i que ha rebut un activista per sortir del discurs feminista mainstream, hegemònic, és inadmissible a la universitat i a la nostra societat. Precisament això demostra que actes com aquests són més necessaris que mai. I des d'aquí li volem enviar força i ànims a l'Anna i agrair-li el seu compromís amb la lluita feminista. Dit això, passem a l'acte, que està estructurat en tres parts i finalment tindrem un torn de preguntes. El primer bloc es diu on ens trobem i les preguntes són per les tres ponents i sentiu-vos lliures d'intervenir quan vosaltres vulgueu. La primera pregunta és com enteneu el feminisme, quines característiques concretes té i cap a on creieu que s'ha de canalitzar la reivindicació. Com vulgueu? Qui comença? Comença tu, Jéssica. Bueno, jo crec que... Bueno, lo diré en castellà, a lo mejor. Perfecto. Para mí el feminismo... como persona, como lo he sentido yo, al principio lo veía como algo lejano porque entendía que no se me incluía. En mi formación como persona, toda la mujer, como estaba representada, no se parecía casi prácticamente en nada a mí, por lo menos en la apariencia externa. Ahora veo que el feminismo está en un momento de reivindicación. Reivindicación porque surgen pues, diferentes tipos de movimientos que realzan esas diferencias que existen dentro de la mujer, pero aún falta mucho para llegar a la aceptación, ¿no? Falta que el feminismo acepte que existan esas diferencias, que exista un diálogo y que luego se apliquen diferentes acciones para que se pueda llegar a un poco más de igualdad y poder luchar juntos, todos, tanto hombres como mujeres, como lo veo yo. Sí, yo estoy de acuerdo con Jéssica en que muchas nos hemos tardado mucho en ver cuál podía ser nuestro espacio dentro del feminismo e incluso en saber si podía haber algún espacio. Yo creo que lo chulo del feminismo es que es un movimiento que está en movimiento, o sigui, es un movimiento que está en proceso de cambio, es van cambiando doncs, tant les teories de referència com fins i tot com es miren les persones de referència. I crec que sí que estem arribant al punt de... d'entendre que hi ha diversos feminismes perquè respon a diferents situacions amb un objectiu concret, no? Que és algun dia aconseguir aquella utopia d'igualtat, que no parlem només de coses doncs, que potser són més de xarxes socials, que quan deies l'Anna es va sortir del discurs clàssic del feminisme, el discurs més ben acceptat del feminisme, i va anar molt més a estructures, i aquest va ser el problema, no? Que va anar més a estructures, que va anar més a... Bueno, és que ens estan matant. I llavors jo crec que va cap a aquest objectiu entenent les situacions de cada dona. No sé, jo crec que l'ideal seria que arribéssim al punt de poder tindre la mediocritat que s'ha acceptat als homes durant molt temps i a partir d'aquí construir. Llavors, com a utopia final, jo crec que és aquesta, aconseguir que a tothom se li permeti la mateixa mediocritat i la mateixa llibertat en la pròpia mediocritat també. I això si vols entrem després, però no sé com ho veus. Sí, no, jo en la línia del que diuen la Jéssica i la Míriam, crec que en l'existència, jo no parlo mai del feminisme, no? Sinó del que diem, no? De l'existència de diferents feminismes. A mi m'ha passat igual que la Jéssica, jo no m'he trobat, no? quan
he intentat buscar referents, no? No els he vist. I fins que no vaig començar a llegir a feministes negres, no va ser quan vaig començar a sentir que connectava amb aquells discursos, no? Que aquells discursos jo els podia fer meus, més que no pas el que sentia o els discursos de feministes blanques, que no, jo no em sentia interpel·lada, no? Llavors, jo crec que, igual que comenta la Míriam, no? aquest moviment que ha de dur el propi moviment feminista és cap aquí, no? Cap al reconeixement de l'heterogènia dintre dels feminismes i sobretot, no, el que diem, no, quan s'apunta al feminisme hegemònic, jo crec que també és, aquí hi ha una tasca a fer dintre del feminisme hegemònic d'autocrítica, d'entendre que no cal que representi totes les dones, perquè no pot, perquè hi ha moltes realitats que se li escapen, perquè no es viuen, no? Que hi ha tot el tema de l'experiència encarnada també és fonamental, no? La vivència de cada dona, i que per això, no? S'ha d'intentar desfer una mica del paternalisme, de la infantilització de les dones que estem als marges, no? I permetre construir a partir d'aquí aliances, no? I entendre en quin moment o en quina posició ens hem de posar cadascuna segons la reivindicació d'aquell moment, no? I que no sigui una qüestió de que les que estan sempre al davant siguin les mateixes, perquè moltes vegades no els hi toca, no? Doncs llavors es diu, vale, ara no em toca, surt del centre, no? Surto del centre, passo al micro, i em poso al costat o al darrere i dono suport. O sigui que jo crec que una mica jo parlaria d'això. Moltes gràcies. Bueno, la següent pregunta anava cap a quina creieu que és la principal aportació en el marc argumentatiu del feminisme interseccional cap als diferents feminismes que heu anat mencionant amb les vostres respostes, i m'agradaria preguntar tant a nivell acadèmic, que potser és el que més veiem, com a nivell d'activisme d'assemblea. Què en penseu d'això? O sigui, quina és? Sí. Jo crec que, per exemple, una de les grans aportacions al parlar, quan deies els marges, que és molt important parlar des dels marges perquè és on passa pràcticament tot. O sigui, hi ha molt poca gent que estigui realment a la majoria. No? Hi ha un llibre que es diu It's Not About the Burqa, on hi ha un article on es parla de la idea com de lo predeterminado. I lo predeterminado és el hombre blanco heterosexual, classe media, i a partir d'aquí tot el que surti una mica d'aquí cada cop està més al marge i per tant més discriminat. No? Llavors, en general, la majoria de gent no som l'hombre predeterminat o la persona predeterminada que tens, doncs, fins i tot moltes vegades a les imatges de perfil, quan t'obres una xarxa social nova i no tens foto, pues, normalment és una foto que es pot percebre que és masculina, etc. Llavors, tot el que queda als marges ha anat explorant des dels propis marges quins són, doncs, els recursos que té i amb els que es pot treballar i des d'on es poden fer les coses. Jo crec que posar el focus en les cures és una cosa molt, molt important que s'ha aconseguit precisament des dels marges, des de la reivindicació de dones migrants i de classe baixa, que han reivindicat que també reconegui el paper que estan fent i l'aportació econòmica de les cures. No? I jo, per exemple, vaig estudiar en aquesta facultat i els estudis estaven molt centrats al creixement econòmic en el sentit de, doncs, més marge, més benefici, més marge, més benefici, com a que la visió del que era el creixement o el desenvolupament era una perspectiva econòmica molt, fins i tot arribava a ser especulativa a vegades, no? Però molt des de producte, des de creació d'una, bueno, d'una riquesa que podem entrar a debatre molt si és riquesa o no és riquesa. Llavors, sortir d'aquest esquema de empresa, espais de poder, espais de creixement econòmic il·limitat, i recuperar la lògica de què són les cures, quin és el paper de la sostenibilitat, no? Quan la Mireia Boya parla de feministitzar la societat, està parlant d'això, de recuperar i dir, escolta, quin tipus de societat estem creant? O sigui, nosaltres potser no ens en recordem tant, o, bueno, jo sí, però potser vosaltres no tant, de l'època aquella de ei, ha petat tot, hi ha una crisi econòmica, això no està tenint sentit, no? I aquest dir, això no està tenint sentit, ara que tornem a créixer, s'està dient molt des del feminisme i des del feminisme dels marges, de dir, és que aquest creixement il·limitat no va enlloc, això s'ha de fer d'una altra forma. Llavors jo crec que aquesta és l'aportació del feminisme dels marges, al repensar-ho tot des d'aquella empatia de dir, vale, doncs, jo com a
dona racialitzada, filla d'immigrants, tinc una sèrie de privilegis, o sigui, soc heterosexual, tinc estudis, no tinc accent, etc, etc, però sí que estar a un marge potser m'ajuda a empatitzar amb un altre. Bueno, no sé si... Sí, jo afegiria en tot cas, no, un, per centrar-nos també potser en l'àmbit acadèmic, jo el que necessito, i ja no tant per mi, però potser per les meves filles, no, que dintre de l'acadèmia es legitimin altres fonts de coneixement que no siguin blanques i occidentals, no, que es reconegui que a d'altres territoris també hi ha fonts de coneixement vàlides, no, perquè molta, o sigui, tot el que s'estudia a les universitats està produït per homes i en un percentatge més baix dones, blancs i blanques, no? I que quan apareixen les persones negres d'entrada, fins que no es parla d'esclavitud, no apareixen a la pel·lícula, no? Llavors, quina imatge es transmet de les persones africanes o afrodescendents, no? Aquesta submissió, aquest paper passiu, quan hi ha hagut uns moviments de resistències africanes a la colonització, brutal. Per què no ho sabem, això? Perquè tot això no està legitimat, no? Llavors, jo crec que l'acadèmia s'ha d'obrir una mica això, a reconèixer, ja no només d'altres territoris, sinó també a Europa i a Espanya, les contribucions de persones d'altres orígens que estan aquí des de l'edat mitjana i que no en sabem pràcticament res, no? Llavors jo crec que també des dels marges portem una altra vegada, no, aquesta reivindicació, no? El que dius de la Mireia Boye de feminitzar la societat també ho deia la Bell Hooks, no? El llibre El feminisme és per a tot el món es parla molt d'això, no? De la feminització de tot, no? De noves masculinitats, de feminitzar o de dur a terme una criança més feminista, d'altres tipus de relacions sexoafectives, o sigui que és això. Yo, o sea, no es, desde mi punto de vista, o sea, no es solo la academia, estamos, es una estructura, ¿no? Entonces, es correcto lo que dices, ¿no? De que se deben revisar los planes docentes, pero ¿por qué se tienen que revisar los planes docentes? Porque yo, en la misma situación que vosotras, que he nacido aquí, que he tenido la misma educación que cualquiera de vosotros, me encuentro que soy igual, y así lo reconoce la ley, ¿no? En nuestra Constitución, se supone, ¿no? Vale. Si luego revisas las leyes de igualdad, tanto la del 2015, la del 2015 aquí catalana, autonómica, o la del 2007, también lo reconoce. Y reconoce la transversalidad, mainstream, aparece en España en el 2007. Pero ¿cómo aparece? Aparece en el sector más dirigido al sector público, más dirigido a un tipo de mujer. Claro, a mí me hace mucha gracia cuando siempre dicen que nos tienen que incluir porque no es por la transversalidad, es por imperativo de la ley. Porque se supone que si todos somos iguales y que los poderes públicos tienen la obligación de garantizar esa igualdad de mis derechos, como privilegiada, ojo, como privilegiada que soy, dentro de mi comunidad negra, ¿por qué no se hace? ¿Cuál es el sustento? Son fondos públicos que pagamos todos. ¿Por qué no somos todos iguales? Eso es lo que yo creo. Entonces, no solamente sino en el ámbito académico, sino que hay que hacer una revisión de todos los ámbitos que engloban la vida para que yo me pueda desarrollar libremente. Vale. Bueno, gracias por la vuestra respuesta, las tres. M'agradaria passar al segon bloc per parlar dels diferents feminismes i, bueno, de fet, ho heu mencionat, que el feminisme interseccional, i quan heu parlat de marges, està marginat. I m'agradaria demanar-vos si creieu que s'han pogut teixir aliances entre els diferents discursos, si es poden teixir, i quins són els exemples de bones pràctiques que es poden fer des del feminisme i des de les diferents branques, diguem. Jo? Yo creo que el feminismo blanco es fundamental para poder salir. ¿Cómo? Pues desde acciones muy, muy concretas, como por ejemplo, si sabemos todos que en la información hay una ausencia de la voz de la mujer en sí y de la voz de aquellas mujeres que tienen algún tipo de pluralidad, ¿no?
Pues, por ejemplo, el colectivo de On Som Las Donas ha hecho un informe para evaluar pues, los medios ¿no? de Cataluña. Vamos a analizarlo. Este informe, ¿qué nos proporciona a las racializadas en este caso? Ver cómo está nuestra situación, cómo está nuestra exposición en los medios actualmente. ¿Y cómo? En cifras. Porque, claro, normalmente siempre te dicen la respuesta de que, claro, es que como sois una minoría, ¿no? Pues aquí lo podemos ver tangiblemente. Es decir, si hay un 51% de la población que es mujer, si de ese 51% hay un 30% de mujer blanca que está representada en los medios de información de Cataluña, de ese 30% de mujeres no llega a un 1% de racializadas y sigue siendo con medios públicos. Eso no puede ser. Pues esas aportaciones que van haciendo diferentes mujeres blancas contribuyen a que luego nos podamos nosotras desarrollar también. Esa sería una que podéis ver también en el blog, porque realmente está muy bien para que no sea como siempre una exposición que es como que nosotros hacemos como que somos víctimas. No, es algo que ese informe se puede leer y se puede ver cómo está esa situación en este ámbito de nuestra vida. Sí, jo crec que sobre els punts de trobada entre el feminisme hegemònic i els feminismes dels marges, almenys jo ho he viscut una mica com una muntanya russa, no? Com que et vas trobant, et vas quedant fora, et tornes a trobar, tornes a estar fora. I llavors, igual que quan es descriu que si estàs en moviments feministes i antiracistes a la vegada, doncs és en el moviment feminista et trobes racisme i en el moviment antiracista et trobes masclisme, és com que vas entrant i sortint. Doncs en el moviment feminista també hi ha com aquesta muntanya russa no? d'entrar i sortir. Llavors, jo crec que sí que hem aconseguit trobar almenys els feminismes dels marges, l'espai des del que ens pronunciem sempre, i llavors anar entrant i sortint segons com ens sentíem més còmodes, no? decidint anar o no a la mani del 8M, participar o no en certes activitats, acceptar o no entrar en certs debats i certs discursos, però sí que jo crec que sempre hi ha un punt de decepció en general, perquè, per exemple, doncs per la mani del 8M, de cara al diumenge, tothom s'està mobilitzant molt, lògicament, hi ha molt discurs, és veritat que comença a haver-hi també cert punt de paternalisme perquè fa la participació de les dones a l'espai públic durant aquesta setmana, que jo crec que és una de les pitjors setmanes pel feminisme, la setmana just abans del 8M, crec que és un horror perquè comença a entrar doncs, en paternalisme, consumisme extrem, autoexplotació constant, i és probablement una de les pitjors setmanes. No? Però fins i tot dins de tot això veus com La crisi per dur d'alguna forma, la situació que estan vivint les persones que busquen refugi, que estan vivint ara mateix a les fronteres europees, per diferents parts de les fronteres europees, no s'acaba de lligar amb la lluita feminista i acaba sent una cosa que queda als marges. La mort de la Malika aquesta setmana a la frontera com a porteadora no s'ha lligat al feminisme, a la manifestació per les dones que havien patit abusos sexuals com a temporeres a Huelva, no hi havia, però és que ni de lluny, la mateixa gent que hi havia en altres manifestacions feministes. Llavors, sí que veus que hi pot haver molts punts de contacte perquè suposa que l'objectiu és el mateix, però crec que encara falta sensibilització en reconèixer les lluites comunes i en trobar aquells espais en els que no sigui només ostres, explica'm la teva història, que m'emociono, sinó que realment percebis la lluita de les dones de tot el món també com a pròpia. Llavors, sí que hi ha coses que et fan dir ostres, a mi em ve de gust realment anar a la manifestació del 8M quan sé que la del 21M, que és la manifestació contra el racisme, serem poqueta gent, probablement. Que potser no, perquè ahir, per exemple, a la manifestació contra la Comissió Europea hi havia moltíssima gent. Però sí que hi ha vegades que dius el feminisme que suposa que és el global, que és el de totes, que és el neutral, que és el que el blanc es llegeix com a neutral, no és per a totes, no és per a tots els moviments. I llavors a vegades sí que hi ha aquest punt com de decepció una mica, llavors, no sé. Jo crec que, bueno, jo em sento molt identificada amb el que comentes, no? Perquè moltes vegades, i en la meva experiència, aquesta decepció ve per una sensació constant d'instrumentalització, moltes vegades, dintre del mateix moviment feminista, no? Llavors, fa un parell d'anys o tres, la Lucía Mbomío i jo, ella és periodista, és reportera, també vam escriure un parell d'articles que es titulaven Pon una negra en tu mesa, no? En el que explicàvem, no, fruit no, de, o arran d'experiències que havíem tingut de moviments o debats, activitats relacionades organitzades per a dones, no? Tens allà, no? A la negrita a la mesa, però
de forma residual, anecdòtica, amb una, moltes vegades, silenciades o amb menys possibilitat de participar i d'expressar, sobretot quan són opinions crítiques amb el moviment, no? Llavors, a mi em passa això, no? Moltes vegades sento aquesta decepció perquè em sento normalment instrumentalitzada. I llavors, seguint el fil del que comenta la Míriam, aquests punts de trobada que es podrien produir, jo crec que no es produeixen perquè encara, no, des del feminisme majoritari, mainstream, hegemònic, blanc, com li vulgueu dir, es posa el focus i el centre única i exclusivament en el gènere. Que no dic que no, però llavors és quan ens deixem fora tota aquesta relació que ha fet la Míriam, no? Les temporeres, la Malika, totes aquestes coses d'entrada no entren perquè com el focus és el gènere, les dones que estem afectades per la intersecció d'altres opressions quedem fora. A mi ja fa una setmana parlant a Twitter amb la Daniela Ortiz i dient que a veure si ens trobaríem aquest any també a les manis amb feministes blanques dient-nos que no era l'espai per parlar de racisme, ja va entrar una persona, una dona blanca, a dir-me, és que no és l'espai. No? Llavors, mentre no es faci aquesta anàlisi i no s'entengui que sí, que el gènere importa, però en dones com nosaltres no només importa el gènere, sinó d'altres opressions, d'altres injustícies socials, ho tindrem cru. Sí. Sí, porque yo creo que ahora con todos estos movimientos que están saliendo, reivindicando su posición en la sociedad, creo que al final, por ejemplo, yo misma a veces me siento que no encuentro mi sitio, ¿sabes? Tampoco. O sea, vas a la mani y es como que te ves o que vas o con el feminismo blanco o con el feminismo... Y tampoco, ¿sabes? O sea, creo que hay que reformular. Creo que estamos en un momento de reformular porque ha salido como... Un auge de críticas o de reivindicaciones, pero hay que trazar un camino conjunto y común, ¿sabes? Sí, això que diu la Jessica és molt interessant, de pots no sentir-te còmode al feminisme clar. Blanc, però que per tu l'alternativa tampoc sigui en el bloque racializado. Però també no em sento diferent en el sector que representa, no, a la meva identitat, que és la el feminisme racialitzat, perquè moltes vegades tu estàs en espais que hi són presents aquestes persones i realment veus que o són estrangeres o són temporeres o són... Aquesta no és la meva realitat, m'entens? Jo també seria fora. Seria sí. Actual... Si jo vaig un altre dia una xerrada d'una persona o de temes que són blanc, estrangeria, no sé què, no sé quant, estaria usurpant, no? Yeah. Estaria acaparant, estaria traient veu a aquelles persones que realment estan patint dia a dia aquestes injustícies. Sí, jo crec que reconèixer els privilegis de cada una és important. A part, quan... Jo t'havia entès mal diferent, em pensava que deies que no estaves còmoda com els blocs així perquè hi ha gent que és racialitzada i no està còmoda ni amb la paraula ni amb els espais o creu doncs, que s'ha de fer d'una altra forma completament diferent. I ara quan parlàvem de feminisme interseccional, clar, cadascuna parla des de la seva perspectiva, entesa que es llegeix com part d'una comunitat. No? I el que diu la Mona Al-Zahawi, que és una feminista egípcia, és que s'ha de... Com, o sea, de fer difícil l'estereotip, o sigui, complicar l'estereotip, en el sentit de que jo sóc dona musulmana, em puc sentir còmoda dins de, doncs, un bloc de dones musulmanes a la manifestació, però hi ha una altra dona musulmana que no, o que no es senti còmoda amb l'etiqueta de feminisme islàmic, no? O que no es senti còmoda amb certes etiquetes, o no es senti còmoda amb certs espais, i això també és important, també la pròpia diversitat que hi ha dins del grup, i no intentar tancar-ho tot com en dir, vale, pues, si aquesta dona és negra, això vol dir que vol parlar tota l'estona de feminisme interseccional o vol parlar tota l'estona de migració sense haver conegut la perspectiva migratòria. Llavors, que som diverses també les nostres opinions i suposo que perquè sempre coincidim parlant dels mateixos temes, però potser si obríssim debats parlant d'altres temes, que no és el que s'ha de fer, però si coincidíssim en debats sobre altres temes, doncs segurament tindríem opinions molt diferents. Jo crec que sí que s'hauria de fer, perquè aquesta manera de parlar d'altres temes seria visibilitzar. Vull dir, a mi està molt bé que empecemos a poner en nostres meses de tertúlies o etcètera, me da igual, a persones negres, etcètera, etcètera, però
que no solo estén hablando de eso, también pueden hablar, claro, de deportes, pueden, claro, hablar de cualquier, claro, cosa, porque, claro, si no, estás haciendo, sigues remarcando como que no soy capaz de. Yeah. Claro. Entonces, para mí, la sociedad a mí no me reconoce. Yo soy consciente de que la sociedad en la que yo vivo no acepta que yo formo parte de su sociedad, porque constantemente siempre se están preguntando, ¿y de dónde eres? Oye, ¿y qué bien hablas castellano? Esto quiere decir que mi sociedad a mí no me reconoce y no acepta que una persona catalana o española puede ser de diferente color, ¿sabes? Y eso contribuiría a eliminar esas cosas, a que tú puedas hablar de cualquier... ¿Qué es lo que pasa en otros países? Sí. Incluso europeos. Bueno, claro, eso es siguiendo con esto, ¿no? Muchas veces... ese es el problema, ¿no? Que, o sea, hoy estamos aquí, Jessica, Miriam y yo, porque estamos hablando de feminismo, de los márgenes, de interseccionalidad y tal, pero, ¿no? De repente se hace una mesa sobre arquitectura y a una tabla de arquitectura convidarían a la Laida Memba, que es arquitecta y es afrodescendent. Pues posiblemente no, perquè moltes vegades encara, no, les dones racialitzades estem encasellades, no? I llavors se'ns convida si s'ha de parlar sobre racisme, si s'ha de parlar sobre feminisme interseccional, però això també és discriminatori, clar, no? O sigui, és com un poc perverso, no, tot, però clar, és això, no? O sigui, hi ha moltes vegades que això succeeix, no? Esports. Ara, per exemple, no? a TV3, al Mestres 24, sí que hi ha el Jacinto Elá 2020, i el Jacinto Elá no és el primer futbolista negre que hi ha hagut a Espanya o a Catalunya, no? I fins ara, el 2020, a les tertúlies esportives no hi ha hagut ningú. Als matins de TV3, ara hi ha la Tània Adam, no? Uh-huh. Tu, que també col·labores, no? O que estàs a... Ja te pierdo la pista, no sé on estàs, hija. Però vull dir que això, no, encara estem lluny d'arribar, sí, no, a aquest reconeixement com a part de la societat i d'aquesta acceptació de que podem aportar en molts altres àmbits més enllà, sí, d'estar fent, no, sempre de corcó quan es parla de racisme i està assenyalant i tal, no, de dir, bueno, som diverses, tenim... clar, perquè al final, si no... M'estic enrotllant un montón, però és que ja m'he soltat. Al final es redueix la nostra identitat, no, a només a una de les seves facetes. No? Jo, clar, crec que la identitat està conformada per moltes arestes, no? I en el moment en el que només ens permet expressar-nos en una d'aquestes vessants, se'ns està reduint, se'ns està limitant i ostres, pues, tampoc, no? Sí, ja no. Estic. Ja, bueno, totalment d'acord i, bueno, moltes gràcies a les tres. I ara m'agradaria demanar-vos sobre aquesta part de reconeixement, si creieu que tant a l'estat espanyol com a Catalunya hi ha un tipus de feminisme o uns tipus de feminisme que estan més reconeguts que d'altres, o unes corrents, diguem, i a la resta del món, o sigui, perquè heu anat citant a diverses autores i diverses activistes d'altres parts del món, m'agradaria demanar-vos com ho veieu això, o sigui, les lluites feministes al voltant del món. Yo creo que cuando hablan de la academia, ¿vale? La academia... Vale. Creo que cuando quiere hablar de feminismo afro o negro, por ejemplo, en nuestro caso, siempre se hace referencia a feministas de Estados Unidos, feministas de no sé qué, y yo necesito tener mis propios referentes catalanes o catalanas, que seguro que hay, ¿no? Entonces creo que aún falta eso, porque no podemos decir, porque a veces dicen, no, es que no han producido sus obras, existen. Entonces creo que cada vez más, pues, habrá que buscar en eso, que me contradigo con lo que acabo de decir ahora, que no solo te tienen que invitar por ese concepto, ¿no? Porque seas feminista negra, no. Pero en este punto creo que es importante construir eso para los futuros que vienen, ¿no? Porque si no, es como que yo siento la misma frustración que tenía mi madre cuando me veía crecer y me veía que no tenía nada, ¿sabes? Evidentemente hemos avanzado, pues, porque ahora ya existe algún tipo de libro, ¿no? Inclusivo, etcétera. Existen muchas cosas, es avanzado, sí, pero queda muchísimo. Y en este punto sí que es importante, pues eso, buscar que el feminismo blanco empiece a buscar a aquellas que, pues, ya tienen sus propias vivencias o su propia experiencia, y que no se esté mirando tanto lo académico que tengas, o etcétera, etcétera, sino que también se dé valor a la experiencia,
¿no? Que también es esencial ahora de construir nuestras leyes mismas, ¿no? Nuestros derechos y nuestra sociedad, que es lo más importante. Claro, pero eso es lo que, enlazando con lo que decía al principio, ¿no? Es el problema de qué tipo de conocimiento se legitima. Exacto. ¿No? Uh-huh. O sea, de hecho, de entrada, en las bases, por ejemplo, del feminismo negro en Estados Unidos, ¿vale? Una de las pioneras del feminismo negro en Estados Unidos fue Sojourner Truth. Y Sojourner Truth era una mujer que había sido esclava, que no tenía estudios, que aprendió tarde a leer y a escribir y que todo, o sea, su oratoria, ¿no?, estaba aprendida por haber asistido, ¿no?, a las iglesias negras y viendo a los pastores y tal, ¿no? Entonces, claro, cuando ya las bases del feminismo negro están, ¿no?, en la oralidad, en la oratoria, en la experiencia encarnada de la mujer negra que no se siente reconocida como mujer, y las bases del feminismo blanco están en otro lugar. Ya, ¿no? Pero es que es esto lo que yo lo pienso cuando lo leo, tanto de feministas negras como de feministas blancas. O sea, vamos a ver, o sea, si estamos construyendo una identidad, la experiencia de ella no es la misma que la mía. Ni claro. He sido esclava, ni he sido... Por Entonces, supuesto. Claro, hay... ¿Sabes? Sí, sí, sí. O sea, es imposible. Sí, no, pero a lo que me refiero es al hecho de que sea cual sea la experiencia, que esté reconocida y que se le dé valor. Sí, sí, sí. Ese es el tema, ¿no? Y que el problema es que muchas veces en Occidente lo que prima es lo académico y lo intelectual. Entonces, como eso es lo que prima, es muy difícil que en ese discurso o en esa forma de generar conocimiento puedan entrar otras vivencias que podemos uh-huh. tener tú, yo o cualquier otra persona, ¿no? Entonces, es eso a lo que me refiero, sí, es sí, eso sí. a lo que me refería. Sí, no sé, jo crec que, o sigui, en general hi ha com aquesta tendència a tot lo acadèmic i potser ara sí que estem recuperant una mica més, pues, mi abuela decía esto, no sé què, esto sí que era feminista, o esto ya era feminista en su momento, o mi madre me decía esto i ara lo recupero i crec que sí que comencem a tindre més consciència d'això, però segueix reconeixent molt més un discurs amb un llenguatge més acadèmic o més... que sembli que hagi passat pel filtre de la universitat o pels estudis superiors i no reconeix tant doncs, un altre tipus de llenguatge que al final a nivell de valors i d'idees pot ser totalment vàlid. I després pel que fa al tipus de noms que es reconeixen, moltes vegades el seu moviment, que cada cop és més mainstream, sí que a vegades es reconeix molt el més mediàtic i no potser les aportacions de tot un col·lectiu o les aportacions de tot el grup, no? Que al final és lo important. I pel que fa al cas de les dones racialitzades, quan parlem de feminisme, sembla que només se'ns hagi d'escoltar, no només que haguem de parlar, sinó que només se'ns hagi d'escoltar i aprendre de nosaltres quan parlem d'intersecció, quan parlem de racialització, que a mi personalment m'agrada moltíssim parlar d'aquest tema i realment, o sigui, és un tema que m'agrada molt, no entenc el feminisme sense la intersecció doncs, de classe, i de raça, ètnia, dels mil condicionants que tenim totes les dones. No? Així, jo si no l'entendria. Però sí que és veritat que potser a vegades es troba a faltar que els referents racialitzats en el feminisme no se'ls escolti només quan parlen de racialització. La Sílvia Agüero, per exemple, que és gitana, parla molt de maternitat i té un discurs molt interessant sobre maternitat. No? Llavors, és una dona molt interessant per parlar des del feminisme sent mare i des de la criança feminista. No? Llavors, és una dona molt interessant. La pel·lícula Mary, de Mary Shelley, que és una pel·lícula feminista que es va estrenar fa un parell d'anys, o sigui, no és com el superdocumental feminista, però està bé, està dirigida per una dona d'Aràbia Saudita. No? Llavors, d'Aràbia Saudita es parla molt de les dones des de la perspectiva de lo malament que ho passen molt malament, però no es parla d'elles des de la perspectiva de tot el que estan produint i de tota la lluita que estan fent. No? Llavors, doncs aquesta pel·lícula que moltíssima gent va veure al seu moment i que es va quedar com, ostres, quina passada de pel·li, que xula, que feminista, que reivindicativa, està dirigida per una dona àrab. El moviment del Me Too va començar una dona negra i cada cop que es diu esto es el nuevo Me Too, esto está inspirado en el Me Too, això té el to del Me Too, no es pense en que aquella dona, que era una dona negra qui va començar el Me Too. Llavors, doncs prendre-les també com a referència dels altres espais del feminisme, no només de la interseccionalitat, que també, lògicament, tots els espais. Jo aquí voldria afegir també amb el tema dels referents, no? Quan la Jessica diu, bueno, que és un discurs que com que està molt generalitzat,
o quan parlem de noms reconeguts, no? Jo penso en feminisme negre, no? Quins noms ens han arribat més? Angela Davis, Bell Hooks, Audre Lorde, vale? Per què? Bueno, per una qüestió també de l'imperialisme dels Estats Units, que llavors, vale? Llavors jo crec que aquí també bueno, s'ha de fer una tasca de reconeixement i de recerca. No, a mi m'agrada molt parlar d'activisme a quilòmetre zero, no? Que és una miqueta també el que deia la Jessica, no? Buscar referents més propers. Perquè, per exemple, aquí des dels anys 90, en el moviment feminista, una dona que ha fet un munt de coses aquí a la ciutat és la Remei Sipi Mayo, una dona de Guinea Equatorial. La coneixíeu? Qui la coneixia d'aquí? Que aixequi la mà. Dos persones en tot l'auditori? I una és negra, claro. No? Llavors, vull dir que aquí hi ha persones, la Fatou Faye, hi ha moltes dones que han estat fent coses. El tema és, o preguntem-nos, no? Per què no les coneixíem? Per què creiem, no? Que ara les dones de la nostra generació tenim la sensació de ser les primeres? No? Ja. No, quan clar. No ho som, clar, no? Ja. Quan no ho som, no? Clar. I quan tenim referents, sobretot nosaltres, no? Dintre de la comunitat equatoguineana, de producció literària brutal, no? Sí. El Justo Bolequia, sí, no? L'Edmundo Sepa, sí. La pròpia Remei, no? Però la pregunta, no? Seria aquesta, com és que aquesta gent que està a Espanya des de fa molt de temps produint coneixement, fins i tot des de l'àmbit universitari, perquè exacte, el Justo Bolequia és doctor a la universitat, com és que no arriba? Com és que no transcendeix i no els coneixem més? No? Sí. Vale. Bueno, pensava que volies dir alguna cosa. No, no. Vale, doncs passem al tercer i últim bloc de l'acte i bueno, té dues preguntes. La primera és sobre bueno, el 8 de març, que ja hem parlat, que cau en diumenge i algunes associacions sí que han convocat jornades reivindicatives i m'agradaria demanar-vos quines creieu que haurien de ser les demandes del moviment feminista per tenir-nos o tenir en compte totes les dones en aquest 8 de març. A veure, és que també és una mica com... O sigui, jo crec que tenim totes les nostres lluites, no? I els nostres contextos, les nostres contradiccions també, els nostres processos. Llavors, sentir que has de demanar permís al feminisme hegemònic és com una mica també de dir... Ostres, nosaltres ja hem explicat moltes vegades les necessitats que teníem, les necessitats que... per què no ens hem sentit representades a vegades, quins moments han estat... ens han exclòs d'una forma o altra. I això s'ha explicat moltíssimes vegades, no? I a vegades és el que explicaves abans, és dir, que entres quasi en una discussió de això és que ets victimista, o això no és així, o això tal, i llavors has d'acabar comparant-te amb dir, bueno, i si a tu això, aquesta situació la visquessis tu, i l'altra persona fos un home, com la viuries, no? I has de legitimar-ho des de l'altre feminisme, o sigui, des del feminisme hegemònic, i llavors ja se t'escolta el teu espai. Llavors això és molt... realment és trist. Jo crec que en general totes les dones, bueno, totes les persones en qualsevol moment on estiguis, has de reconèixer els privilegis que tens. I jo crec que això és al final el que es demana, el reconèixer els privilegis. Tu en tens de privilegis també. Tu, Jessica, també en tens, jo també en tinc, tu més. Llavors, crec... No, només. Sí, sí, no, sí, sí. No, crec, no sé, sí, però d'entrada crec que sí. Llavors, sense reconèixer el propi privilegi i les conseqüències d'aquell propi privilegi, estàs fent una lluita que és molt teva, però que no és col·lectiva. I si la lluita no és col·lectiva, no té sentit, perquè al final el que també ens està portant molt la forma d'entendre el món ara, quan deies Angela Davis, Chimamanda, són com els noms que ens arriben, els noms que consumim, o sigui, fins i tot com aquesta forma d'entendre els moviments socials com un producte de consum i l'individualisme dins dels moviments socials, no? El dir, doncs agafo aquesta i aquesta de referent i m'oblido de lo col·lectiu i samarretes d'aquesta i bolsos de l'altra i llegeixo el llibre d'aquesta però m'oblido de tot el moviment col·lectiu que hi ha darrere. Llavors, reconèixer els propis privilegis, entendre les pròpies estructures i des d'allà construir. Llavors, no sé, jo crec que passa per aquí. Cadascuna, quan comenci a analitzar els seus privilegis, pues reconeixerà quines coses podria estar fent millor, però no té sentit, jo crec que...
no sé vosaltres, però jo ja no tinc ganes d'anar dient als homes o a les dones el que haurien de canviar. O sigui, jo crec que expliquem moltes vegades el que està malament. Llavors, que cadascú reconeixi com ho podria fer millor, no? Llavors, no sé. Part del problema també, jo sento que moltes vegades es confonen aquests privilegis i se'ls disfressa de drets. No? Sí. Hi ha molta gent que creu que tot això de privilegis són drets adquirits, no? I llavors això, no? Esgota haver d'estar explicant constantment, no? Que és, potser no és el que, o dir-ho en plan, això és el que estàs fent malament, no? O dir això és el que jo necessito. No? Però clar, quan tu estàs constantment dient el que necessito jo és això o tu estàs fent això i això em discrimina, m'oprimeix, digue-li el que vulguis, no? Quan la resposta sempre és a la defensiva, quan la resposta sempre és reactiva i moltes vegades violenta, no? I si no apel·les, no, en aquell moment a una dona blanca a dir-li: oi que quan a tu et ve un home i et diu què tal, dius que no sé què, vale, pues ara tu ets el meu masclista, Cookie. No? Sí, constantment s'ha d'estar fent aquest exercici perquè, si no, el reconeixement de les opressions de l'altre des d'aquests privilegis, com que diu la Míriam, és impossible. Mireu, jo ara estic fent, si hi ha algú aquí que em segueixi a xarxes socials, la setmana passada vaig estar anunciant que aquesta setmana jo estava fent un repte que es diu Si fueras yo, en el que la gent està fent un exercici de reflexió posant-se a la pell d'una persona, d'una dona negra. I bueno, aquí estan passant coses, no? Llavors la reacció de la majoria de la gent és: ara ho entenc, no? Ara que connecto amb una vegada que a mi... Però, o sigui, podem comprendre i entendre que hi ha moltes realitats que encara, i moltes discriminacions i injustícies que encara no ens afectin, o perquè no ens afectin no són inexistents ni són irrellevants, no? O sigui, que cal fer, torno a dir el mateix, aquest exercici d'autocrítica, no? I dintre d'aquest exercici d'autocrítica la revisió dels privilegis és fonamental. Sí. Jo, claro, com injustícies que vivo o que he vivido, me da mucha rabia muchas veces que nos centramos en el 8 de marzo, que está bien, ¿no? Pero en realidad mi vida no es el 8 de marzo. Yo no sé si es porque las palabras nuevas que se han creado, privilegios, interseccionalidad, etcétera, están creando, que a lo mejor es lo que se quiere, pero están creando discusión dentro del mismo feminismo o dentro de la misma mujer, ¿sabes? Para mí lo más importante es que seamos conscientes de que somos humanos. Porque quizás si somos humanos, como vosotros que estáis aquí hoy, a lo mejor en el futuro... la próxima niña que nazca negra, pues cuando le insulten o tenga un profesor que le insulten, etcétera, etcétera, alguno de vosotros levantará la mano, que es lo que yo estoy esperando, que la gente empiece a levantar la mano y empiece a quejarse, que también eso es un apoyo, porque normalmente siempre estás sola, ¿sabes? Que es mucho más que el 8 de marzo, que podemos hacer muchas más cosas entre todos nosotros, porque al final nosotros crecemos creyendo que a lo mejor, pues teniendo ciertos estudios, no sé qué, no sé cuánto, nos vamos a poder desarrollar como cualquiera de vosotras, luego nos damos cuenta que por llevar hijab o ser negra o ser etcétera, no consigues un trabajo, no puedes tener una pareja con estándar, como cualquier tipo de persona, no puedes tener relaciones personales, etcétera, etcétera. Se te está castigando constantemente solamente por el hecho de ser negra cuando tú has nacido igual que cualquiera de vosotros. Por lo tanto, para mí no es tan importante el 8 de marzo, lo que voy a hacer, lo que voy a poner en mi pancarta, sino es en el día a día, en intentar empatizar con las personas y empezar a comportarnos como humanos. Eso como sociedad. Como Estado, pues empezar a aplicar ya acciones positivas que nos cubran nuestras necesidades como personas. Porque nosotros también pagamos nuestros impuestos, ¿no? Formamos parte igualmente de la sociedad. Entonces, por un lado hay que trabajar en un sentido, y en ese sentido de personas, pues
eso, humanidad, que yo creo que estamos en un punto en el que está todo muy exaltado y al final no somos conscientes de que lo más importante es que somos personas. Sí. Es que veía gente que la iba a aplaudir, entonces digo, sí, claro, sí, feo, feo, feo. Bueno, diguem que és l'última pregunta i després deixem pas al torn de preguntes. I com has mencionat l'Estat, de fet, m'agradaria preguntar-vos quin... Perquè estem parlant d'un problema estructural, la societat patriarcal i amb altres lluites, quin creieu que hauria de ser el paper de l'Estat i sobretot les institucions per fer aquestes demandes que des de diferents col·lectius que s'haurien de lligar s'estan fent, permetria una interseccionalitat efectiva, diguem, un canvi de drets, un canvi de paradigma. Pues les institucions, moltes estan muntant aquesta setmana activitats temàtiques i, o sigui, al voltant del 8M i el feminisme, i en moltes d'aquestes activitats impulsades per institucions no hi ha representació de diversitat ni a racialització ni a diversitat de classe. Quan s'estan fent actes amb dones emprenedores, s'estan fent actes amb dones del món de l'àmbit de la salut, on les diferents perspectives són molt importants en l'àmbit de la salut, i s'estan fent doncs, amb dones blanques, s'estan fent... doncs això, totes les activitats que s'estan fent impulsant des de la pròpia administració, moltes vegades ja fallen. Acabes funcionant millor amb l'administració quan coneixes a la persona, a la tècnica que hi ha en aquell departament o la persona que està allà, que tens bon rotllo, que heu parlat d'aquests temes o que tens bon rotllo perquè teniu la mateixa visió o el que sigui, i veus que s'està fent bé, però perquè saps identificar la persona concreta que ho està fent bé, que no perquè l'estructura estigui funcionant. Llavors, moltes vegades són aquestes petites cosetes que es van convocant i després també jo crec que l'Estat està fallant en reconèixer quin és el principi de tot. Que suposo que és com la pregunta, no? Però tu no pots començar a ficar mesures després i a omplir-te la boca parlant de diversitat quan no estàs atacant les diferències educatives que hi ha, precisament perquè aquesta diversitat no està ben assumida i perquè no es corregeixen els factors de desigualtat que encara hi ha. O sigui, quan tu en una escola, doncs a les noies... No sé si en el cas de les noies negres el mateix, però en el cas de les noies de família marroquina o del nord d'Àfrica, independentment de la religió, moltes vegades se les anima més a estudiar un cicle formatiu que a estudiar i anar a la universitat. No? Llavors, després els professors podran dir que els cicles formatius estan molt bé i que estan igual de reconeguts i tot el que tu vulguis, però no l'estàs recomanant igual a tothom. I si no l'estàs recomanant igual a tothom és que no el consideres igual de vàlid per tothom. Llavors, aquestes desigualtats que es donen en l'àmbit educatiu són l'origen de les desigualtats en molts casos que venen després. El cas de les activitats extraescolars, que són molt cares, i clar, per una persona que està cobrant 1.700, 1.800 euros al mes o més, 20 euros d'excursió no són molts diners, o 30 euros d'excursió, fins i tot 5 euros d'una llibreta o 10 euros d'un llibre, no són molts diners. Però per moltes famílies sí que és una despesa que potser moltes vegades els costa assumir. I aquesta activitat extraescolar acaba tenint un impacte en l'educació de les noies. Llavors, com tots aquests factors de desigualtat que comencen molt abans s'han de començar a corregir des de la perspectiva també de la interseccionalitat. O sigui, el sistema de beques mateix de la universitat, no pot ser que des de la universitat ja estiguis fins al maig sense saber si podràs acabar el curs o no. Jo no sé si això ha canviat ara, però fa 3 o 4 anys era... No, fa més que vaig marxar d'aquí. Jo lo vivia així. Jo quan estudiava lo vivia així. Clar, o sigui, tu començaves al setembre i deies, pues, d'aquí al maig, pues, jo vaig fent, espero treure les millors notes possibles i que em doni la beca perquè això serveixi d'algo, no? Però pues, si no, jo al maig pues, me despido de mis amigos i así eso, pues, voy bajando a la terraza. Però és que literalment era així, no? O a l'haver d'anar a treballar doncs, en segons quines hores. Que, no ho vius com el gran drama, perquè jo crec que és, bueno, doncs que part de la normalitat de moltes famílies, però sí que això s'ha de corregir abans. I llavors hi ha els comentaris i anècdotes de professors racistes, n'hi ha molts, de professors masclistes, n'hi ha molt, però la correcció de com es planteja l'educació perquè realment tingui igualtat d'oportunitats per a tothom encara és una assignatura pendent, perquè és molt fàcil després dir, ostres, vamos a hacer el día de la niña y la mujer en la ciencia i que hi ha referentes. Primer, perquè estàs valorant més la ciència que altres carreres. Això primer, però després... Com vols que una persona estudiï ciències durant no sé quants anys i faci recerca durant no sé quants anys si tu no li estàs donant les mateixes oportunitats? Llavors, no sé, jo crec que l'Estat encara falla en reconèixer el... Però bueno, és que també suposo que és per la política cortoplacista que ens posa més a fer coses que es veguin molt ràpid que no pas a corregir les estructures, que és que no és canviar-les, és que és corregir-les. O sigui, no pots agafar una estructura a traula i en posa una altra on tampoc es reconegui la desigualtat. Això no arreglaria res. No sé. Sí, no, i a més d'això,
O sigui, el que dius, no? Aquesta desigualtat en l'àmbit educatiu, aquest treball escàs, no? De la diversitat que es fa, que moltes vegades en lloc de treballar per la diversitat el que es treballa és la integració. Mal, no? I quotes. Sí. Sistema de quotes. Jo, a la Míriam l'he sentit moltes vegades parlar d'això, no? Jo igual que tu crec que no considero que les quotes siguin una finalitat, no ho són, no? Però són un mitjà. I de moment, tal com estan les coses, necessitem quotes per diversificar, perquè es reconegui el talent i la presència de persones diverses en tots els àmbits. Sense quotes, de moment, jo crec que, no? com el que dius, no? Com a mesura de correcció, em sembla interessant. Sí, yo, o sea, dejar claro que, por ejemplo, me hace mucha gracia cuando dicen lo de las cuotas, como si fuera algo innovador, no lo es. Las cuotas ya están reconocidas o aceptadas por el Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Bueno, hablo más mucho de esto porque es mi mundo en realidad. Y ya existe en nuestra legislación las cuotas, porque si no la mujer aquí no estaría trabajando. La mujer homogénea no estaría tampoco, ¿no? Ya existe. Entonces, crear nuevas cuotas, el Estado tiene la manera de o crear nuevas cuotas, o la cuota que ya se está aplicando, que es la que se llama la paridad, o la cuota que ya tengo la hago más extensa. Esa sería una medida, ¿no? Porque afectaría de forma transversal, como se está aplicando, ¿no? A las diferentes áreas de tu vida. Correcto. Pero eso solo sería, pues, realmente siempre va a ir más dirigido a la administración pública, que es la que lo cumple. Pero luego tú te vas a una empresa privada y no se cumple esa paridad muchas veces, ¿no? Pero no solo aplicar la cuota, porque si tú no aplicas la cuota, ¿qué pasa? ¿Qué empresa hoy en día ha sido condenada o sancionada por incumplimiento de cuotas? Eso es un problema, ¿no? Consecuencias que no existen. En la educación, el profesor racista que te encuentras, evidentemente, pero ¿y qué solución tiene la administración pública? Hombre, pues a lo mejor estas personas que, pues por su experiencia, son racistas, que no pasa nada porque todos somos racistas, pues no tienen recursos. ¿Qué recursos necesitan? Oye, pues crea planes, ¿no? De actuación ante posibles actos racistas. ¿O qué le vas a decir al niño o al estudiante? ¿Qué le vas a decir? Cuando pase alguna cuestión racista, ¿qué le vas a decir? No pasa nada. Crea espacios de resiliencia. Es decir, cuando ya te ha pasado eso, unos pequeños encuentros, porque a lo mejor esta persona no es quizá tan fuerte emocionalmente para poder asumir, ¿no? Ese constante machaque social que está recibiendo, ¿no? Revisemos el material docente, como has dicho bien, como bien has dicho, o bien en el ámbito de la universidad, que aparezcan docentes diferentes, o desde las primeras... Desde la base, por supuesto. Exactamente, claro. Desde la primera etapa de tu vida. Oye, que los cuentos sean inclusivos. Ahí está. Porque al final nos damos cuenta que la educación es importante. ¿Por qué es importante? Porque a mí me han llamado siempre negra de mierda. Correcto. El problema está en que tengo una sobrina de 4 años y le siguen llamando negra de mierda. ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? Es un problema de educación, también es un problema de casa, porque esta niña escucha lo que hay en su casa y no lo puede contrastar con nada porque no existe ese material con el que trabajar. Eso por la educación. En el mundo laboral, sin palabras me quedo, siempre, sin palabras me quedo. Porque ahora, bueno, cuando crean una nueva medida que dicen, ahora sí vais a trabajar. Yo siempre miro y digo, ¿qué han creado ahora? A ver, ¿qué han creado? Currículum sin foto. ¡Wow! Ah, o sea, yo voy a ir a una entrevista, ¿no? Llego con el currículum y tal, llego, me siento y me van a coger. Señores, yo he estado en despachos de abogados que me han hecho entrevistas, a mis compañeros le han hecho entrevistas del derecho civil, del derecho penal, del derecho... Y a mí la pregunta era, ¿hablas catalán? ¿Pero tienes papeles? ¿Pero tienes papeles? ¿Pero tienes papeles? O sea, que se supone que deberías de ser más garantista y solo estoy aquí sentada perdiendo mi tiempo. ¿Sabes cuál es el problema? Que muchas veces no puedes reaccionar. En la estética. También he estado en despachos de abogados que me dicen... Antes llevaba trenzas, pero me las tuve que quitar porque... Me las quité porque vino el de Recursos Humanos y me dijo... Esto que llevas no es muy higiénico. ¿Qué haces? ¿O existe jurisprudencia, doctrina que hable sobre el despido por cuestión racial? ¿Eso existe? No existe, ¿no? Entonces, faltan esas protecciones que nos tiene que dar. Pues está muy bien que, pues quéjate, claro, quéjate.
Si no tenemos respaldo realmente, no existe, estamos en constante creación. Y eso es lo que hace falta, que nos den estas medidas, estas pequeñas medidas, ¿no? Para poder paliar. Porque lo mismo le pasa a una embarazada, lo mismo le pasa a un discapacitado. Y hoy en día queda mucho, pero van superando. ¿Cómo? Aplicando esas medidas que se llaman acciones positivas. No es para toda la vida. Es una medida que es proporcional, porque tiene sus requisitos, proporcional y temporal. En el momento en el que nazca la equidad, esa medida o esa acción positiva, mejor dicho, y esa cuota desaparece constantemente, ¿no? ¿Qué falta más en la educación? La comunicación con las familias, porque en nuestro caso somos privilegiadas, evidentemente, nuestros padres, que son descendientes de Guinea Ecuatorial, no tienen problemas de comunicación, hablan el castellano. Pero quizás hay otras familias que sus hijos también nacen o no, pero no tienen esa comunicación con él. Es muy importante, porque los padres también tienen que ser partícipes desde las primeras etapas, porque muchas veces también los migrantes racializados, etcétera, no están del todo participativos, pero por eso, porque muchas veces la comunicación no es del todo, ¿no? O incluir en los planes docentes también temas de la interculturalidad, porque al final nos ponemos a aprender matemáticas, ciencias, no sé qué, y luego la convivencia es lo de menos, parece ser, ¿no? Hasta en la escalera de vecinos, o sea, empecemos a crear los núcleos, a fortalecer los núcleos más cercanos, desde cambiar la regularización de, por ejemplo, la comunidad de vecinos. Insisto, es importante, porque la comunidad de vecinos, cuando nos reunimos, es como el primer núcleo de la familia, ¿vale? Por eso hablo de la comunidad de vecinos y lo importante que es. Desde el primer núcleo, con la persona con la que tú convives al lado, como está estructuralmente, según la regulación actual, los que bajan a la reunión de vecinos son los propietarios. Actualmente, depende en qué zona vivas de Barcelona, si te fijas, la mayor parte de la población que hay en ese edificio o bien son inquilinos o bien son extranjeros, etcétera, etcétera, y no son propietarios. Entonces, venimos de culturas diferentes. Quizás si nos podemos sentar a hablar, podremos convivir mejor. Pero aquí lo que se trata, todo esto, es de convivir mejor. Y el Estado tiene una obligación, porque lo dice el 9.2 y el artículo 14 de la Constitución y todas las leyes que se han desarrollado. Yo quería hacer un apunte porque... ¡Ay! ¡Hola! ¡Tía! Remei Sipi, que antes hablaba de ella, está ahí sentada. Yo quería hacer un apunte a lo que has dicho del tema de los cuentos, ¿no? Como esa forma de introducir la diversidad, etcétera, en las escuelas desde la educación infantil o la primaria, ¿no? Porque muchas veces también cuando se habla de diversidad, ¿no? Vamos a trabajar la diversidad en los colegios, vamos a trabajar la diversidad en la sociedad, vamos a ver, lo que se hace es hablar de comida y de música. Festa de la diversidad, batucada. Festa de la diversidad, comida de... ¿No? Entonces aquí lo que se produce es un efecto de folclorización de las culturas, ¿no? La folclorización, la exotización, y nos quedamos en eso, ¿no? Y entonces luego también pasa mucho, ¿no? Eso de la educación primaria o infantil, metes a un niño de otro origen a preguntarle, ¿y en tu país? Que a lo mejor ni es su país porque el niño ha nacido aquí, ¿y en tu país qué se come? Cuando se come. ¿No? Entonces, estamos situando a un niño, a una criatura, le estamos poniendo todo el foco, todas las miradas, el peso de hablar sobre la comida de un país que a lo mejor ni siquiera conoce o no le apetece hablar de él, ¿no? Claro. Entonces, vamos a buscar otras formas de trabajar la diversidad, ¿no? Y vamos a centrarnos también, no sé, en d'altres àrees, no? Per què sempre que parlem de diversitat hem d'anar a la música i al menjar? Per què no parlem de figures importants? O per què no fem una miqueta més de recerca i mirem, no?, d'aquella cultura de la que volem incorporar a coneixements, etc., altres, no sé, no?, altres tot, sí, al final, altres àmbits, altres referents, altres aportacions que vagin més enllà constantment de la música i de la
i del menjar, no? Mirem referents a la literatura, mirem a la filosofia, mirem a la història, no sé, no? Anem, intentem sortir de la capsa de la diversitat guai, no? Perquè, claro, la música i la comida, a qui no li gusta, no? Intentem anar més enllà i oferir i que siguin els docents els que fan la tasca de fer la recerca i no posar tot aquest pes en una criatura que no té per què haver d'estar parlant de coses de les que potser no en sap res. Jo me'n recordo que a batxillerat, a l'ESO, vam fer Islam, a Història de les Cultures, i la profe em va fer com Déu perquè li dava cosa no saber, perquè era una profe d'història que havien posat de repente de religió, i va dir, ostres, clar, esta viene de família musulmana, no li puc posar mala nota. I en realitat no tenia ni idea. I em va fer una superbona nota, pel privilegi. Però sí, sí, és que ara quan dius això de que es fan com festes de cop, sense coneixement, sense connectar una realitat d'aquí, m'acordava, no?, que sempre és com el meme ese de que sale el tema de... Bueno, en mi caso el 11S, i supongo que en el tuyo la colonización, y entonces está la clase en plan, cuenta que sabes. Claro. Como, bueno, claro. Espera, ¿no? Yo temo que, pero... que nos toque, ¿sabes? Porque claro. Como conforme van creando, o sea, o por cuestiones sociopolíticas, pues van naciendo nuevos acontecimientos o catástrofes, etcétera, y son criminalizados, ¿no? Mm. Yo siempre pido, de verdad, que es súper egoísta, ¿eh? Pero siempre pido, por favor, que no me toque, porque veo... Cómo nos comportamos socialmente, ¿no? Sí. Y digo, y que no se pone ningún tipo de remedio, porque es la información, cómo se da la información, sí. Criminalizando siempre claro. A los mismos sectores. Pero a mí me encanta cuando dan la noticia que dicen hombre negro, hombre árabe, hombre tal, y luego cuando es algo positivo, pues, sí, pues en no. En el caso de los hombres se les criminaliza y en el caso de las mujeres se las victimiza siempre. Exacto. Entonces siempre se leen las mujeres racializadas desde la perspectiva de que son víctimas, pero que son víctimas que tampoco están haciendo mucho, como que no se reconocen sus propias luchas muchas veces. Entonces, otra cosa que me gustaría decir, aprovechar, es... Si puedo, me está pasando. Vale. No. Otra cosa que me gustaría decir es aprovechar hoy para deciros que, jolín, que estamos al tanto de las redes sociales, aprovechando lo que le ha pasado a la compañera, que cuando veamos un comentario racista, como le ha también le ha pasado a las compañeras que están aquí presentes, somos todos inactivos. Y está todo en nuestro poder en la mano. Podemos contestar, podemos pedir que bloqueen a la persona, que la saquen del grupo, etcétera, etcétera, y simplemente impasivos miramos diciendo ¡guau, qué fuerte! Pero no hacemos nada, ¿sabes? Entonces, aprovechemos que sois gente joven, que sois futuro, aprovechar para cambiar las cosas y reivindicar y decir que eso no está bien, reconocer que eso no está bien y ponernos en el lugar del otro. Muchas gracias. Bueno, ahora... Passem al torn de preguntes. Qui vulgui fer una pregunta que aixequi la mà i el Pol passarà el micròfon. Si us sembla, recollim dos o tres i responeu. Vale. Me pongo un poco nerviosa, me va a costar. Bueno. Tranquila. Habéis hablado mucho sobre sentirnos parte de este margen, ¿no? ¿Cómo o... ¿Creéis en reformular el feminismo de manera de que estos márgenes acaben formando un frente unido, dejando un poco a un lado el individualismo y centrándonos en que quizás, bueno, que al final el origen de todo y el sistema que sustenta todo esto es el capitalismo? ¿Les recullim totes primero? Sí, vale, sí, em sembla bé. Hola, jo primer de tot tinc que fer momento fan, ¿eh? Us tinc que dir que la majoria de vosaltres us segueixo ja per les xarxes i que sou molt necessàries. Jo el que dèieu de la producció Kilòmetre Zero, jo de molta gent de més enllà no conec, però la gent que hi ha al meu voltant i això la segueixo bastant i per mi és molt important, no? Jo vaig créixer en un barri en el que érem pràcticament l'única família que no fos blanca, en el col·le només hi havia dues famílies que no fossin blanques, y yo siempre había crecido con la sensación una mica de lo que te está pasando, estás un poco loca, eres muy sensible, te tomas muy a pecho, bla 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 bla, ¿no? Y llavors van arribar a la xarxa social i amb això vosaltres i entre d'altres i te n'adones de que no estàs loca, que és racisme, ¿vale? Entre d'altres coses, ¿no? I llavors us vull felicitar i us vull animar a seguir fent aquestes xerrades, ¿no? I després vull que tots aquests nois i noies que estan aquí que es sentin molt privilegiats perquè ojalà els meus companys d'institut o d'universitat en aquest cas es haguessin parlat de tot això quan jo era jove i els intentava parlar d'aquestes coses. Perquè en general parlar de feminisme gairebé no tinc gaire problemes, però quan introdueixo la part del racisme
és molt, molt difícil, no? I després, com referència a el que parlàveu també, volia preguntar a les escoles, no? Jo el que insisteixo molt a les professores de les meves filles és que els han de dir que elles també formen part d'aquest país. I comento una anècdota petita. Una amiga amb la que vaig, que he crescut sempre i hem jugat sempre juntes, em diu un dia ah, jo pensava que li vas a poner un nombre de tu país. I dic, bueno, jo pensava que Anna era un nombre d'Espanya. Dice, claro, és que és ese goteo constante de que no eres d'aquí, no eres d'aquí, s'ha de dir que som d'aquí. I jo últimament soc molt partidària i soc de l'AMPA, soc molt partidària amb el tema de la diversitat cultural, l'interculturalitat, perquè penso que això potser és pels pares, pels meus pares, o potser, perquè potser soc adoptada i això ningú ho sap, però no pels nens. Els nens els hi ha de dir una i una altra vegada que tots, siguin del que siguin, no és la niña china. Sus padres puede que lo sean, però no és la niña en China, és una xica espanyola o catalana com tu. I crec que això s'ha de reivindicar molt. I després, referent al que m'he liat un poco, me gusta hablar, referent a la pregunta de cara als col·les, on puc buscar informació per poder-li traslladar a les professores, no? O als professors. ¿Me he explicat? Sí. Vale. Como para crear algunas actuaciones, ¿no? Sí. ¿Cómo podemos seguir pautas, digamos? Sí, ¿no? Sí. Hi ha més preguntes aquí al davant. Hola, s'escolta? Vale. Bueno, abans que res, bueno, que la primera pregunta ves cap a la Jessica i la Desiré. Estic aquí. Ah. Gràcies. Bueno, sobretot la Desiré et segueixo molt per xarxes. I he vist que parlaves sobre el síndrome de l'home blanc, el sabador blanc, que, no, que té aquesta necessitat, no, d'anar sentir, doncs, que estàs al bany. I volia preguntar-vos que si creieu que aquest síndrome, no, aquesta necessitat de que ho estic salvant a la gent, es pot traslladar al feminisme en sentit d'apropiació d'espais o de llocs culturals o més, per dir-ho d'una manera més domèstics, entre cometes, de les dones negres o afrodescendents. Vas parlar tu d'una experiència d'una dona, no, que explica, d'una dona negra que deia que hi havia una altra dona que li deia: uf, per cuidar els fills no els has de portar així, sinó que hi ha una... com una... ara ho explicaré, suposo. Una necessitat de dir que vosaltres no ho feu bé de la manera que ho feu, en tots els sentits, sinó que ho feu d'aquesta manera. I cap a la Míriam, doncs, no sé si això també es pot traslladar, doncs, en el debat que s'està produint, que ja en la meva opinió no existeix, però bueno, que en les quals les protagonistes són dones que no porten vel i que es posen a debatir si el feminisme, si el vel és feminista o no, o fins i tot si és contradictori al feminisme. Quan, si realment existís aquest debat, crec que l'haurien de protagonitzar les dones amb vel i no les no sense vel. Hola, bon dia. Jo em dic Siham, soc d'origen marroquí. Bueno, jo vaig portar el hijab durant 2 anys, després me'l vaig treure i tal. Fa 2 setmanes vam realitzar un experiment social en el qual vam portar el hijab durant un dia i, de veritat, durant un dia ens va passar moltes coses. Vaig flipar. I una cosa que em va sorprendre molt és que vaig mantenir una conversació sobre racisme institucional, sobre les lleis, sobre les sentències que tracten els prejudicis i que hi ha resolucions a base de prejudicis. Uh-huh. I justament una persona va intervenir i va dir: ostres, normal que sepan de leyes si roben nostres ajudes, així tal qual. Va ser molt fort, de les reaccions més importants que vam tenir, i després no els hi vam demanar res, van intervenir sols i van dir: ostres, però si us quitáis el hijab és millor perquè seáis iguales, no? I jo crec, com homogeneizar. Uh-huh. I jo crec que és això, el problema de la nostra societat és que no està preparada per la diversitat. Exacte. I això em molesta moltíssim, és com, i si soy negra, què? Me tengo que pintar de blanco para que tú me aceptes. I moltes vegades és això, que parteixen des del discurs de, jo vaig estudiar integració, és preciosa la integració, però diuen: ostres, però tu tienes que integrar com arma negativa, en plan, rechaza tus orígenes, rechaza todo lo que te representa a ti, porque es malo, porque tienes que ser igual. I
parlant del tema d'educació, crec que és molt important i en comptes d'implantar programes per ajudar a professorat i els nens porten programes que donen respostes mediàtiques, per exemple, el Poderai, que no sé si coneixeu el Poderai, que busca pues, els nens més radicalitzats. I jo crec que és això el problema, que la societat no sap intervenir, no sap realitzar el canvi. Nosaltres sabem, no volem victimitzar-nos ni res, però és això. Quin seria el vostre, en plan, la pregunta és com faríeu el canvi, saps? No sé si m'he explicat. Sí. Per allà darrere hi ha una mà aixecada, també. I al fons de tot, també. Hola, bona tarda. A mi m'agradaria saber quina és la vostra opinió respecte al feminisme i la religió, tenint en compte que aquestes tenen arrels molt profundes amb polítiques molt patriarcals, i m'agradaria saber pues, això, de feminisme i religió, quina és la vostra opinió? Moltes gràcies. Hola, moltes gràcies. Em dic Dani i bueno, aquest és el meu primer curs a l'universitat i volia dir que m'ha agradat molt la xarra i bueno, volia afegir que realment crec que en el tema de racisme i tot això, que crec que cada cop hi ha més diversitat cultural i crec que realment hi ha futur en aquest aspecte, ja que cada cop es veuen més generacions amb més diversitat, gent d'altres països. Jo personalment, el meu pare és de Ghana, la meva mare és de Nigèria, però jo vaig néixer a Cádiz, però he viscut tota la meva vida aquí. I bueno, sí que hi ha coses que m'han afectat, per exemple, el fet que em digui Dani, no? Que, com que et dius Dani? No? O sigui, una tonteria així, no? Però per altra banda, per exemple, aquest primer any a la universitat m'està encantant, i veus que hi ha gent de tot, i l'Erasmus i aquestes coses, no? Que realment t'estimulen a un mateix i veus que la gent, jo crec que sí que està preparada, òbviament està el racisme, però crec que hi ha futur i ja està. Una última aquí davant. Bueno, hola, me llamo Marc, soy estudiante de políticas de igualdad de género y bueno, la referencia la ha hecho Jessica, pero es una pregunta más en general y es sobre cómo incidir la organización de las empresas privadas vale. Mediante cuotas sin restringir demasiado la libertad del propietario, que al final es el que decide crear la empresa y poner su capital. Y bueno, en teoría es su propiedad y es la organización que él quiera poner. Vale. Y creo, bueno, una última que... Vale, rápido. ¿Cómo farem això? Una tira de preguntes. Res, és una pregunta molt, molt curta, però com a comunitat universitària i molts de nosaltres molt privilegiats en molts aspectes, quines recomanacions i quins passos creieu que són els essencials per garantir espais no racistes, a part de feministes? Mm-hmm. Vale, endavant. Pues comencem ja ràpid, sí, no? Sí, perquè sí. Si no donarà temps. Vale. Bueno, la de feminisme i religió suposo que era per la Jessica i la de Sire, així que se la dejo a elles, si eso luego yo ya entro con algo, pero supongo que era para ellas. Sobre los márgenes i el capitalisme, sí, jo estic totalment d'acord amb tu i crec que és on s'està fallant, en reconèixer els marges com a iguals i no com a competidors, tots els marges entre si. Jo crec que hi ha marges que sí que s'han acostumat més a treballar junts, però n'hi ha d'altres on encara costa. Un marge que jo crec que s'hauria de començar a treballar molt millor junts és el tema de...
diversidad en el norte de África. Todo es margen, con diversidad de opiniones, pero todo es margen del norte de África con circunstancias muy parecidas, ¿no? Llavors, sí que crec que aquí hi ha molta feina a fer, crec que només ho podrem fer, o serà molt més placentero per a tot el món, si es fa així, si reconeixen doncs, els privilegis respecte a altres companyes, des d'estar totes situades al marge, però això, no? Sortint de l'individualisme, perquè és el que dius, al final tot és producte de consum. Quan tu vas a fer activisme, pensant que estàs fent activisme en una entrevista, en un medi de comunicació gran, estàs en un grup de comunicació gran que s'està lucrant del teu discurs, no? I al final no deixes d'estar caient a la roda capitalista. I si entre més o no en ser un moviment social és si precisament va acompanyat d'un discurs o queda només d'un discurs col·lectiu, perdona, i d'una organització col·lectiva, o queda només en aquell nom concret que pot aconseguir moltes coses, però que al final queda quasi en l'anècdota i en l'intentar buscar qui és el primer de cada grup que fa algo. I és com, no, espera, jo puc parlar del meu marge, però estic reconeixent la necessitat de que hi hagi espai per tota la resta de marges. I segueixo aprenent perquè segur que n'hi ha molts que em deixo fora, però jo crec que és molt important. Sobre pautes al col·le, ho deixaré per la Jessica, però sí que a United Minds València, que és un espai cultural, tenen tota una bibliografia de contes infantils que es poden treballar. I sobre el debat del vel, hi ha molt debat del vel i a vegades es planteja com si fos un debat recent de fa uns mesos, però és un debat que porta literalment segles. I és un debat que s'ha donat molt dins de la pròpia comunitat musulmana, que segueix com moltíssims debats que hi ha dins de la pròpia comunitat musulmana i que segueix i que s'ha de donar i que s'ha de seguir fent. El problema ve quan es fa des dels espais mediatitzats i no des dels espais d'aprenentatge. Llavors, fer-ho des dels espais de comunicació amb l'agressivitat que s'han viscut en les últimes setmanes no té cap sentit per cap de les parts. Fer-ho des dels espais d'aprenentatge no només és millor, sinó que és necessari, no? Sí que crec que en el cas de les noies musulmanes, en l'espai públic hi ha com una espècie de has de parlar sempre del vel i tot el temps que perds parlant del vel és temps que no estàs parlant d'una altra cosa. Llavors, jo per norma general i davant de la diversitat d'opinions que hi ha i contextos i intentar resumir una cosa en una frase o en un context concret és impossible. Intentar resumir el vel a si és o no és en base a intentar descriure per tot el món. És molt diferent el context d'una noia aquí que el context d'una noia a Iran, que el context d'una... És que no té res a veure. Llavors, jo crec que tot el temps de l'espai públic que es perd parlant d'això és temps que no estàs parlant i aprenent d'altres coses. Llavors, si a mi m'encantés parlar del vel, doncs ho faria, però com que no m'encanta i m'agrada més parlar d'altres coses, doncs no tinc per què perdre temps parlant d'una cosa que a mi no m'interessa simplement perquè se m'està exigint. Jo també tinc dret a opinar sobre el que a mi m'importa opinar. I llavors, allà sí que estàs construint el discurs que tu vols construir. I ja està, realment. Les altres ja són per altres persones. Bueno... Jo començaré per la pregunta de... la que m'agrada més perquè és la meva. La de politólogo. A veure on està. No ho veo. Ahí. Vale. Entiendo la pregunta. Es decir, ¿cómo podemos limitar a una empresa privada, no? Libre mercado, ¿no? ¿Entiendes tú? ¿Era ese? ¿Cómo podemos incidir en las empresas privadas? Sí. Vale. Si con la empresa pública es claro, como he dicho, por la ley de igualdad que establece las cuotas, con la empresa privada, con la última reforma, porque antes se podía hacer, pero no llegaba a todas las empresas. Vale. Entonces, la última reforma laboral lo que hace es conceder unos planes de igualdad a las empresas de más de 50 trabajadores. Anteriormente, con la antigua legislación, era 250 trabajadores. ¿Eso qué hace? Que esos planes de igualdad se conceda también a la pequeña empresa. Claro, yo lo que me pregunto es, ¿cómo puedes conceder un plan de igualdad que no englobe toda la pluralidad, ¿no? ¿Cómo se mide ese plan de igualdad? ¿Y qué sanción hay, ¿no?, por tenerlo? Lo que hay ahora es que esas empresas que tienen un plan de igualdad es como que llevan un pin, ¿no?, por tener a esa paridad que hay en su plantilla. Entonces, para mí la propuesta sería que esos requisitos para que se te conceda como buena empresa, como buenas prácticas, ¿no?, dentro del mercado mercantil, pues que fueran encaminadas a eso, a la intersección, a que pudiera caber pues, muchísimo más que no solo el género o porque tengas algún tipo de discapacidad. Esa sería una medida. Y luego, porque evidentemente no se les puede, claro, el mercado es como un poder que es como muy difícil de controlar, evidentemente, y de regular. Por eso digo que realmente sería como de esa forma indirecta y buscando medidas que pudiera como penalizar o buscando
beneficios, porque al final también, no sé si lo verás en futuras asignaturas, pero normalmente se suele conceder por la discriminación por razón de edad, por ejemplo, algún tipo de beneficio fiscal a la empresa. Pues quizás hacerlo o más extensivo o seguir las mismas medidas, porque al final no funcionan del todo, pero sí que facilitan la incorporación, ¿no? Por ejemplo, el parado de larga duración. Luego, otra pregunta, no sé si te ha quedado más o menos. ¿Sí? Vale. La de Dani. Dani, soy consciente de lo que dices, que evidentemente de cuando puedes estar estudiando tú, o cuando he estudiado yo, o cuando están estudiando ahora, los docentes o incluso tus compañeros es más barato, es más plural. Pero si filas Mesprim, ¿vale? Te puedes dar cuenta lo que estaba justo diciendo Miriam, que es la dificultad en el acceso. Porque al fin y al cabo, en mi mochila, ¿no? No solo es por razón de raza, yo sufro una discriminación múltiple, entonces sufro la misma de clase que cualquier otro, etcétera, etcétera, etcétera. Y eso que hace que muchas veces luches por mantener la beca, que sin esa beca caes al suelo porque no hay colchón, y que muchas veces esa beca llega tarde. Entonces tampoco es como muy... Entonces ahí decimos que es como que hay que mirar a ver si a lo mejor esa persona es la primera persona de la familia que llega a la universidad, que también sería importante, porque al fin y al cabo, hoy en día, la universidad lo que mira como criterios de acceso suele ser en la parte económica, pero no miramos más allá, qué está pasando, ¿no? Porque a lo mejor es lo que digo, la primera persona de la familia, etcétera, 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 y es importante que también tenga acceso esa persona, porque la universidad es pública para todos. Y luego la del centro, que no sé si la quieres contestar tú, lo de los centros, las escuelas, que ha preguntado la compañera. Como quieras, si tienes algo que comentar, adelante. Yo lo único que decir, bueno, como has dicho tú antes también, que sería una manera de que los centros escolares pudieran conectar con las editoriales que existen, como Bonáfrica, etcétera, etcétera, conectar con ellos quizá como para tener material que ya existe, sí, o sea, sí, que no sería de nueva creación. También ver aquellas medidas que están ejerciendo algunas mujeres de forma independiente, los PAM municipales, actualmente, que hay algunas propuestas buenas, o como comentaba también aquí la compañera, si eres docente, ojo, revisar los carnavales, que me ponen, bueno, una cosa, revisar los carnavales, porque siempre me cuestiono que no sé si mi apariencia física debe de ser un disfraz, pero bueno, eso es otro tema, y medidas así, yo creo, que son pequeñas, pero que es fácil. Sí, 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 sí. Vale. Bueno, pues venga, voy yo. La companya, que també comentava el tema de les escoles i tot això, que feies incidència en el fet de dir que som d'aquí. Bueno, jo no sé si segueixes el Jason García López a Instagram. Bueno, ell és afrodescendent, ell és politòleg, i ell parla de la reivindicació de l'afroespanyolitat com a projecte polític. O sigui, sí. Perquè si no és el que parlàvem moltes vegades, bueno, el que hem estat comentant abans, no? Aquest procés d'estrangerització constant al que estem sotmeses les persones que no són blanques, perquè sempre se'ns percep com de fora, com a nouvingudes, etc. Llavors, dintre d'aquesta reivindicació, no? de tu com a persona que has estat sempre, no? aquí, doncs aquest procés que proposa el Jason d'autodesignar-se com a afroespanyol, doncs formaria una mica, aniria una miqueta per aquí. ¿Vale? Informació als col·les, doncs el que diu la Jessica, no? United Minds, que a més a Instagram tenen els vídeos d'Instagram tenen una secció que es diu Booktuber i recomanen molts llibres, també recomanen contes infantils. El tema de les editorials, contactar amb persones que fan xerrades, no? El que deia la Míriam abans, la Sílvia Agüero, amb el tema de les maternitats racialitzades. O sigui que, bueno, i si no hi ha tot això, no? Establir protocols d'actuació antiracista, no? Perquè no li passi el que li ha passat a la Camila, que al final ha guanyat el judici contra la Comunitat de Madrid, perquè, no? el que deia la Jessica abans. Què hacen los profesores cuando a una niña negra la llaman... negra de mierda, no, tu no eres negra, tu eres marrón. Això no és una solució, no? Llavors, doncs, potser també
que surti des de l'AMPA per adreçar-ho a l'escola, a la direcció de l'escola, començar a redactar tots aquests protocols si l'escola no els té. Vull dir que, no sé, potser des de l'AFA es poden fer, es poden dur a terme diferents accions. White Savior al feminisme. Sí. Fin de la resposta. No. A veure, hem de tenir en compte que el feminisme és fill del seu temps i el feminisme blanc, quan sorgeix amb les sufragets, no? I la reivindicació del vot per la dona, surt en un moment en el que Europa s'està expandint i està colonitzant altres territoris. Llavors, és hijo de su tiempo. Per tant, les dones que en aquell moment comencen amb aquestes reivindicacions feministes no escapen a les lògiques de, a les lògiques o a les creences que justifiquen la colonització i l'esclavatge de persones. No? El otro es inferior, yo soy mejor, yo sé lo que le conviene, pues ahí lo tienes. Y 200, 300, 220 años después seguimos igual. Ja està. No sé qui deia a la companya d'aquí darrere. Si soy negra... Tu, que se m'ha oblidat el teu nom, perdona. Sí, ham. Si soy negra, ¿me tengo que pintar de blanco? Sí. Sí. Assimilació. Però no és una pintura de blanco en plan com el blackface. És l'allisament del cabell afro amb productes químics que se'ns enduen la salut i és l'emblanquiment de la pell amb productes amb un percentatge d'hidroquinona que aquí a Europa en principi no està ni permet, que ens maten. I posar veu de blanca al telèfon? Eh? Posar veu de blanca quan hables per telèfon? Tu pones veu de blanca quan hables per telèfon? Com haces això? Clar, però o sea, depèn de això, això han parlat moltes activistes, o sea, precisament afrodescendientes, però americanes. Clar, clar, sí, o sigui, suavitzes sí, el to, sí, sí, que no intentes sí, clar, sí. Parles català en lloc sí. de castellà si has de demanar documentació. Exacte. A mi, si jo vaig conduint el pare als Mossos, poso l'accent més català de tots. Catalunya Central. Catalunya Central. Sí. Vale? Llavors és tot aquest procés d'assimilació que no és de me pinto la cara de blanco, però sí dilueixo les meves, els meus trets identitaris perquè si els dilueixo, no, sóc més acceptada. I és així. Vinga, otra. Feminisme i religió. D'on ha sido esto? Vale. Feminisme i religió. D'on està el problema? Sí, jo crec que el problema no és tant amb la religió com amb les interpretacions que es fan dels llibres sagrats. Que les interpretacions que ens arriben, o sigui, en el moment que s'escriuen els llibres o es trans... Que... ¿Qui fue que escribió la Biblia? No lo sé, da igual. Dios. No, Dios. Vale. Dios, es... Dios. Dios dicta y el otro allí, Noé, apunta. Y Noé es un señor. I ja està. I com no és un senyor, pues, al final les interpretacions de gairebé tots els llibres sagrats que s'estan fent estan fetes en majoria per homes. Pues això ja està esbiaixat. Jo no veig cap mena d'incompatibilitat i és una cosa que a mi m'apena, no? em dol que es digui que les dones que professem una, la nostra espiritualitat, jo soy budista. Ah, plot twist. Què te parece? Vale? Llavors, evidentment, per la meva pràctica religiosa no estic tan en el focus com pot estar una dona musulmana, no? Però quin problema hi ha en compatibilitzar la teva vivència? O sigui, si jo com a persona, com a dona negra, puc conjugar tot això, si la Míriam pot conjugar tot això, no? La seva espiritualitat, la seva pràctica feminista, que al final és el seu mode de vida, i una dona catòlica també ho pot conjugar. Sí. Ja. Yeah. Molt... Va. Sí. Potser que coincidíssim fa temps. Vale, vale. És que és un nou lideratge. Vale, vale, és que ho estava pensant i no la quiero liar, però crec que va vindre la sessió, no? Sí. Vale, vale, guai. Pues per això te voy a contestar.
No, o sigui, realment és un tema que donaria per moltíssim i realment ja anem curts de temps, però sí que és veritat que ens costa molt diferenciar el que és l'espiritualitat de la religió estructurada, no? Com l'estructura religiosa, que és el que deia la Desiree, que és masculinitzada en el sentit que les interpretacions, fins i tot a dia d'avui, es segueixen fent per part d'homes. Els estats teocràtics al final són estats masculinitzats, són estats on s'imposa una visió religiosa per aconseguir doncs, poder, dominació, etc., perquè dius que és a través de la religió, no? Però no és perquè la persona estigui practicant la religió, sinó perquè li estàs dient, jo et dic que la religió et diu que ha de fer això. Doncs les dones musulmanes, la nostra pràctica religiosa és molt diversa també, no? Però la pràctica religiosa, la teva espiritualitat, la teva relació amb la religió és una. La teva relació amb les imposicions que t'intenten fer en nom de la religió és una altra. I també en nom d'altres moviments, no? Però tota aquesta imposició que s'intenta fer o aquestes interpretacions que sembla que han de ser tancades, no? Que la religió diu que això és així i per tant tu no tens dret a qüestionar-ho. Doncs el que s'està fent des dels moviments feministes dins de l'Islam és recuperar les interpretacions femenines, feminitzades, feministes que s'han fet al llarg de la història, que són moltíssimes, que no són recents moltes, n'hi ha moltes que sí que són recents però n'hi ha algunes que no. Llavors recuperar totes aquestes interpretacions i crear també uns marges dins dels propis entorns religiosos on saps que hi ha gent que està molt còmoda amb les coses com són, però saps que hi ha gent que potser no n'està tant, no? I s'estan creant també aquests marges dins de la pròpia religió. Hi ha molts moviments, no són els majoritaris, però n'hi ha moltíssims per tot arreu, no? I això jo crec que és com la lluita que tenim ara les dones musulmanes dins de les comunitats musulmanes. Però l'espiritualitat la vius com qualsevol altra persona creient, jo crec que és una cosa ja molt personal, i llavors les altres esferes de la teva vida doncs, també les vius amb el feminisme, amb l'anticapitalisme, amb el que sigui, no? Però sí que dins de la religió hi ha molt moviment, hi ha molt més moviment que el que es pot arribar a veure en un debat a Espejo Público 30 minuts. I hi ha moltíssim coneixement, hi ha moltíssima argumentació, hi ha molta pluralitat de visions, que és molt interessant, i tot això es perd. Llavors, a vegades, quan es diu ara estan començant a fer una visió feminista de l'Islam, és com, bueno, no és una cosa nova, és una cosa que porta molt temps, però que hi ha gent que descobrim tard. Llavors, quan la descobrim, doncs, comences a buscar i dius, ostres, això és xulíssim realment, i allà és on trobes la llibertat de practicar la teva espiritualitat, no en els llibres editats gratis per no sé quin és... Bueno, eso. I en últim, ja per acabar, al Dani li volia comentar... Hola. sí, d'acord, la societat és més diversa, però és equitativa? No. O sigui, el fet que cada cop hi hagi més persones d'origen divers no garanteix en realitat que totes aquestes persones amb diversitat ens sentim integrades, respectades i tingudes en compte en la societat en la que vivim, saps? Llavors jo crec que sí, evidentment hi ha esperança, si no jo no estaria aquí fent aquestes coses, no? Perquè seria com, bueno, pues de perdidos al río me quedo en mi casa i ja està, però la diversitat per se, no? Simplement perquè hi sigui, no garantitza res des del meu punt de vista. ¿Li podeu acostar el micro? Sí, sí. Yo ya tengo 41 años y ya... El momento teniente. Gracias. Gracias. ¿Des del començament? No, bueno, que has fet un treball... Sí, que, sí, vale, havia fet un treball sobre això, sobre la diferència entre multiculturalitat e interculturalitat, i que hi ha altres països on realment aquest procés ja està més avançat, i que pots veure que hi ha barris on realment hi ha de tot i que no és com més utòpic. I jo crec que aquest procés aquí també s'esdevendrà, però òbviament no serà d'un dia a un altre. I que això, que crec el mateix que tu, que és realment hi ha esperança. Molt bé, gràcies. Vale.
Doncs, bueno, per acabar, m'agradaria dir unes paraules. Bueno, vull agrair la presència de les ponents i el seu compromís amb la lluita feminista i les diferents lluites que heu anat mencionant al llarg de l'acte, a tot el públic, a la Facultat de Ciències Polítiques, a debat.org i a UPF Igualtat per poder organitzar aquest acte. I m'agradaria recordar que el feminisme, bueno, és el que han estat repetint elles, és un moviment que busca canviar estructuralment la societat. No es tracta de posar-se un pin o un llacet lila una vegada a l'any, sinó que es tracta d'adquirir un compromís amb totes i entendre que viure en una societat patriarcal implica una situació de poder que agreuja el paper de les dones i, a part d'això, hem de sumar-li qüestions de discriminació de raça, de classe, d'identitat de gènere, de sexualitat i de capacitats. I per aquest motiu, com el feminisme és divers, i precisament perquè ho és, el defensem amb l'orgull, per l'Anna i per totes. I com a últim punt, que el 12 de maig vindrà l'Angela Davis a la Universitat Pompeu Fabra, ja que li concediran el doctorat honoris causa, i per seguir amb el tema del feminisme interseccional, doncs, que serà un acte molt especial. Això és veritat? Sí, no ho he inventat, no ho he inventat. En sèrio? De veritat, sí, m'ho acaben de dir. Però puedo venir? Claro, claro, sí, invitadíssim. Sí, que verà, que verà. Sí, sí. Sí. Bueno, i que moltes gràcies a totes.